Hola, bon dia. Avui us vinc a parlar una mica de les mesures que s'han tret per donar suport a l'economia i a l'ocupació, publicades en el BOE d'avui, i concretament les que fan menció més al tema del lloguer de locals. Val? I és que per tal d'alleugerir els costos operatius de les pimes i dels autònoms derivats de la Covid-19, s'estableix un mecanisme que s'ha vingut reclamant durant tots aquests dies de l'estat d'alarma per renegociar o ajornar el pagament del lloguer dels locals. Val? Quan es tracta a grans tenidors o a empreses públiques. Recordeu que grans tenidors són aquells que tenen més de 10 immobles, no tenint efecte per tal els pàrquings o els garatges, és a dir, estaríem parlant de locals o de pisos. Val? Doncs bé, pot prorrogar-se fins a un màxim de 4 mesos i dins de la vigència del contracte el pagament d'aquesta renta i es pot fraccionar aquestes quantitats fins a un màxim de 2 anys sense cap tipus d'interès i sense cap penalització. Val? Quan els propietaris no és cap de les dues opcions que hem parlat, és a dir, o grans tenidors o empreses públiques, sinó podríem parlar entre particulars, la majoria dels casos, estaríem parlant que si aquest arrendatari pot justificar que la crisi de la Covid-19 li ha afectat greument en el seu rendiment, hi ha un seguit de paràmetres que s'han de complir, aleshores es pot fer servir la fiança com a eina de pagament, la fiança que diposem a l'Incasòl. Hi ha un mecanisme per recuperar-la i aquesta fiança després, que es pot fer servir tota o es pot fer servir una part, l'arrendatari té un període màxim d'1 any per poder-la restablir. D'acord? Qualsevol dubte, no dubteu a posar-vos en contacte amb mi. El telèfon meu per WhatsApp és el 638 70 29 19 o el correu electrònic david.vilomara@vilomara.net. També podeu consultar les nostres webs, ja sigui a vilomara.net o a pisosensedorni.com o fer servir el canal de Facebook o Instagram. Moltes gràcies.